Humanitat Invocable és una exposició col·lectiva que recull el treball d'uns artistes de diferents generacions i contextes, i la idea és un recull de posicions artístiques que estan reflexionant d'una manera directa o indirecta sobre el terme de realitat. Què és el real, què és la realitat, com ens podem enfrontar amb ella, per què de vegades busquem trampes o ficcions per protegir-nos d'aquesta realitat que molt difícil, molt sovint és difícil de suportar. L'exposició s'inicia amb dos referents històrics, que són dos cineastes, un alemany, que és Lutz Momarts, i l'altre anglès, que és John Smith, amb dues peces, les dues són de l'any 76. La primera és la de Lutz Momarts, presenta a una parella que és amic d'ell, que estan en una situació de conflicte matrimonial, i els proposa no veure's durant 10 dies i tornar-se a retrobar davant de la càmera. Da ist doch sehr viel Leben drin, wenn du weinst und so. Herrgott, nochmal, wie stellst du das? Das kannst du doch gleich vom Film sagen. Es geht doch um nichts mehr. Ich komme doch in eine vollkommen schiefe Situation, wenn wir da sind und nicht gewandert. És molt interessant relacionar-lo amb un treball que apareix més endavant, de Phil Collins, on hi ha persones que han aparegut a reality shows durant la dècada dels 2000 i d'alguna manera senten com han estat manipulats, com els reality han arruïnat la seva vida, i el que fan és tenir una hora de temps per exposar sense censures i sense editar la seva visió d'aquesta situació. Çorbaps ona yeter duruma geldi. Kızı da zaten bizle hiç ilgilenmemeli biz. Bizi tiye alıyor. Çünkü sabahleyin kalkıyorum ben, kahvaltı hazırlıyorum. Kalkmıyor beyefendi. Bir çay içeyim gideyim ben iş aramaya. İş arayacak ama gidiyordu, bu da içiyor çünkü. L'altre referent històric és John Smith, és una escena de carrer, i hi ha una veu en off que ens va dient als personatges el que han de fer, o almenys això ens sembla, perquè en un moment determinat veiem que hi ha com una ralentització, una desincronia entre imatge i veu, que ens demostra que és impossible dirigir la realitat. University of London, Senate House, London WC1. L'exposició hi ha obres que evidencien com és impossible precisament representar la realitat. És el cas del Rafael Bianchi, que el que fa és repintar una i una altra vegada un paisatge, una escena d'Olot, amb tot el referent del plein air de l'escola d'Olot. I també té un treball de llarga durada, en procés, on el propi artista s'està autorretratant sempre a una determinada distància de l'objectiu en diferents llocs, creant com una espècie de timeline, de línia del temps. L'artista Roman Ondak el que fa és portar un trosset de realitat a l'espai d'exposicions, i ho fa mitjançant una performance que tindrà lloc al llarg de tot el període d'exposició i que comptarà amb la participació del públic, específicament mares amb nens que estan donant les seves primeres passes. És un moment molt concret i molt curt amb el temps, però al mateix temps molt transcendent, perquè és com començar a caminar al món, que tindrà lloc a la sala d'exposicions en relació al museu, que no està representant sinó està incorporant a aquest espai. Hi ha tres treballs que el que estan és filmant biografies. Un és el Phil Collins, que mencionava abans, l'altre és Jeremy Deller, que és un documental que explica la vida d'Adrian Street, el fill d'un miner que a poc es va entrar en el món del culturisme, va aconseguir alguns premis i després es va convertir en una mena de figura destacada de la lluita lliure americana, amb els vestimentes que ell mateix crea, bastant extravagant, i és un personatge molt peculiar que als 69 anys viu a Florida, té un taller d'aquest tipus d'indumentària i fa un repàs al que és la seva vida i les seves vivències. A lot of people said, well, you know, with just one of your gowns, with the worst gown I had, I look better than anybody else in the range.
I la tercera d'aquestes biografies filmades és El camió de Saya, de Mireia Sallarès, que narra la història o explica la història de Saya, que és una dona argelina que regenta un camió de pizzas que estava a Valence, o estava a Valence, al sud de França. I coincideix el moment en què hi ha una nova llei que prohibeix l'estada d'aquest tipus de vehicles a l'espai públic, i tota aquesta idea, aquesta nova situació, va sobrevolant les converses dels diferents personatges que s'apleguen al voltant d'aquest camí. C'est des aristocrates, ils veulent garder leur fric pour eux, c'est tout. Ils veulent pas le partager. La Révolution française en 1789. La Mireia Sallarès ha reactivat aquesta peça incloent un camió a la plaça de davant del MACBA, on es projectaran una sèrie de documentals els divendres al vespre que estan reflexionant precisament sobre els usos de l'espai públic, la gentrificació i aquest tipus de temes que estan doncs, controlant el devenir de les persones amb aquest espai. No, i quan te dicen bien con esa cara, tú dices, por favor, creo que me haya dicho, está fatal. L'Enric Ferrés Duran és un artista molt jove que el que fa és agafar com a referent el llibre d'Enrique Vilamates, París no s'acaba nunca, i fa una clonació d'aquest llibre, que sortirà quasi al final de l'exposició, i el que mostra a la sala d'exposicions és una instal·lació on hi ha diferents elements que ell recull d'un recorregut que ell planteja per al districte 5è, entre la Facultat de Filosofia i l'Escola Massana, dos llocs que tenen a veure amb la seva pròpia biografia, i com a Vilamates, amb aquest joc entre realitat i ficció, Enric Ferrés està elaborant un relat que activarà amb una visita pública per aquests espais on ens farà una visita guiada activant aquests elements i descobrint-nos la relació i el significat de cadascun d'ells, i amb la publicació del llibre París no s'acaba nunca, districte 5è. Aquesta activitat es diu Buscarse enemigos i forma part del projecte París no s'acaba nunca, districte 5è, que estic fent per l'exposició La realitat invocable. Quan estàvem fent el projecte vam pensar tota l'estructura i bueno, el teníem quasi tot fet i no sabíem quin nom posar-li. Vam agafar i vam venir aquí, la llibreria més propera que teníem, i vam mirar aquí l'aparador i vam trobar aquest llibre, París no s'acaba nunca, de l'Enrique Vilamates. Ara us preguntareu una mica, algú, quina diferència hi ha entre la filosofia continental i anglosaxona. Doncs això ens ho explicarà el primer enemic, que ja ens deu estar esperant. Vinga. Aquí trobem el nostre primer enemic. És el Guillem Alum. És un company de la que vam estudiar junts. Hi ha una frase que serveix per obrir el seu projecte conceptualment. La seva primera frase és: la realitat no existeix. Si tu veus una casa, possiblement hi hagi una casa, no sé que estiguis malament. I vol dir que no intentis negar la realitat, perquè la realitat és tossuda i si intentes atrevessar una paret, possiblement et facis mal. El que ens ha explicat el Guillem, però bueno, i clar, com que ell és científic, que és, diu, mientras el cerebro sea un misterio, el universo también lo será, ya que es nuestra mente quien lo crea. Ara ens hem mogut en l'espai, però no en el temps. Es va fundar l'any 1770. El que volia era que funcionés una mica de bisagra per passar d'un món més especulatiu a un món molt més empíric, que és el que anirem després d'això. Sobre intentar dissenyar un objecte que no tingui afordances, que només serveixi per una cosa concreta i que no es pugui fer res més empíric. Estem quasi al final del recorregut a l'estudi del Pere Torrent, el Paret. Jo el que li vaig demanar al Paret és que em fes una selecció de l'enemic natural del gos, que és el gat. Però, bueno, aquí, de fet, hi ha el gos que em va deixar, que és el quadre que hi ha allà a la instal·lació, que és el cartell original de la pel·li Caniche, que me va deixar amb la meva mare, estic molt agraït.
La Jill McGuid, que es una artista norteamericana, fa un trabajo que es diu Alto Portrait Painting, amb el cual signa un contrato con una empresa que converteix las cendres de las personas que es moren en diamantes. Per tant, fa de una manera más agradable, suaviza una realidad que es dura y que es difícil de aceptar. Y el que fa la propia Jill McGuid es signar aquest contracte de manera que quan es mori serà aquest diamant. El que hi ha a la sala d'exposicions és un anell amb la muntura on falta precisament el diamant que serà la pròpia artista. Hi ha una intervenció de l'artista Antoni Ortega que el que fa és convertir l'espai d'exposicions en un espai real, posant un sòcol al llarg de tot el perímetre de l'espai d'exposicions, un sòcol que és un element quotidià, d'alguna manera, i que un espai museístic no té. Per tant, li dota d'aquest element que és subtil, és visible, no visible, però està i canvia, en certa forma, la percepció de l'espai. La Núria Güell el que fa és tenir una incidència real amb la realitat i el que ha fet és crear una cooperativa amb els immigrants que estan a les naus del Poble Nou, que tenen una situació no regularitzada. I una cooperativa és una eina a partir de la qual es poden generar contractes de treball i aquests membres de la cooperativa poden regularitzar la seva situació. La sala d'exposicions serveix en aquest cas com a per anunciar aquest projecte amb un vinil i sobretot per distribuir un flyer on hi ha una informació d'aquesta cooperativa que té una vida autònoma naturalment després d'aquesta exposició.